El lideratge sempre ha estat relacionat amb el moment històric amb el que es produeix. No hi ha lideratge bo o dolent, sinó que hi ha lideratge que està adaptat a la situació en què ens trobem o un lideratge que està obsolet. Què ens està passant avui en dia? Ens està passant que tant a nivell social com, lògicament, a nivell de com ens organitzem des del món públic per donar resposta als reptes socials, està augmentant moltíssim la complexitat. Per tant, hem de fer l'esforç com a líders per adaptar-nos també i tenir una mirada diferent, més adaptada al món de principis del segle XXI. A què ens referim amb això? Ens referim a que probablement la mirada o la mentalitat que considera l'organigrama com a l'instrument d'ordenació de l'administració ha d'anar complementada per una mirada cap a la xarxa, cap a les interaccions que hi ha amb moltíssims sectors que poden estar involucrats amb les nostres funcions. El nostre àmbit d'autoritat tradicionalment quedava molt ben definit, eren totes aquelles coses que el propi directiu o directiva i l'equip podien decidir autònomament, ara ha de quedar forçosament filtrat per tot un procés de negociació, de pacte, d'acord, amb persones, grups o altres unitats que es poden veure involucrades. També, amb els temps actuals, probablement hem de flexibilitzar una miqueta la idea del control. Cada vegada hi ha més coses que no podem controlar. Molts líders es senten malament, es senten impotents perquè troben a faltar aquesta capacitat de control. Potser aquí el missatge ha de ser molt clar. Oblida tant de controlar coses que no es deixaran controlar. Ara, tot no val. Per tant, no controlar no vol dir que hem de deixar que les coses passin al seu aire. Segurament el que necessitem és crear espais de diàleg, d'acord, per prendre decisions que creïn ordre dintre del funcionament de la meva unitat o de l'administració. Per qual cosa no vol dir controlar, vol dir que necessitem estar en una situació endreçada, ordenada, per poder fer avançar les coses. I parlant d'unitat, on està la frontera de la meva unitat? Una altra cosa que també ha canviat. Fa uns anys era obvi on estava la frontera. En aquests moments, si parlem de transversalitat, parlem de gestió per projectes, si parlem de gestió per processos, les fronteres de la pròpia unitat han quedat també diluïdes. Per tant, una altra eina bàsica de lideratge és estar revisant i definint on estan nosaltres, fins on arriba a la frontera de la nostra unitat. I per no allargar més, també voldria fer esment d'una cosa que afecta a la pròpia definició del rol. Històricament, sempre hem dit, un comandament públic és aquella persona que és responsable de tot allò que succeeix en el seu àmbit d'autoritat. Això continua sent cert, per descomptat, però hem de revisar què vol dir ser responsable. Perquè tradicionalment ser responsable s'interpretava com jo tinc la responsabilitat de prendre les decisions correctes en el moment adequat. En moments d'altíssima complexitat és molt difícil que un líder, per molta experiència que tingui, per molta formació que tingui, es pugui posar el repte, l'exigència de prendre les decisions adequades en cada moment. Moltes vegades la seva feina serà crear els espais perquè puguem decidir col·lectivament davant de certes situacions d'altíssima complexitat. I això ens porta al terreny de la interacció, un cop més, de la relació, de l'escolta, ens porta al terreny de la multidisciplinaritat en molts casos. I ens porta a un terreny en què el sistema moltes vegades ha de tenir el protagonisme a l'hora de prendre les decisions. Jo penso que amb aquest tres o quatre elements que impliquen un cert canvi de mentalitat, no només de tècniques o de mètodes, sinó de la pròpia mentalitat, del marc de referència amb el que ens plantegem el lideratge, ens adaptarem molt millor a les situacions, als reptes que avui en dia s'està plantejant a la gestió pública.